Benvingudes a un vídeo més al meu petit canal. Estic a la Costa Brava, a la casa que té la meva família a Palamós, a la Fosca. Com ja sabeu, el meu lloc preferit del món. Dels pocs vídeos que tinc, aquest ja serà el segon que faig aquí. I mira que no vinc quasi mai. Acabo d'arribar, són les 4:30 de la tarda. Aquest matí he treballat, per això aquestes pintes. He agafat el bus just sortint de la feina i acabo d'arribar. I estic molt cansada, no he dinat res. Jo m'estic fent una petita amanida de tomàquet i mozzarella. I després, com més tard, després descansaré un rato. I m'he bastant de gust descansar, la veritat, perquè m'he aixecat avui a les 5:45 del matí. No he pogut dormir al bus. Bueno, un show. A més, porto molts dies seguits treballant i no puc més. I gravaré una mica tot, perquè estic al lloc més preciós del món. La veritat, no hi ha res com la Costa Brava. Així que, això, acompanyeu-me uns dies amb mi. Who would have thought your adventure turned into a forever stay? And I've been thinking a lot, and I've been drinking myself down the drain. You used to live within the clouds. Oli, estic amb mi spot favorito del món. No sabeu el que m'ha costat posar-me aquí, o sigui, ara mateix estic extremadament incòmoda, realment. Però vaig arreglar una mica això. Bueno, és igual, ens quedarem així. Són les 8:30 del vespre. De fet, s'està fent fosc, però volia venir aquí a estar sola i reflexionar una mica mentre parlo amb vosaltres. Abans estic com reflexiva. Sempre que vinc aquí a la Fosca estic reflexiva, perquè és un lloc, això, que ja us ho he dit, que m'inspira moltíssim i com que em dona per reflexionar. I estava pensant com quin és l'objectiu realment que tinc com amb aquests vídeos i tal. O sigui, com realment vull que algú ho vegi, vull que ningú ho vegi, llavors si m'és igual si algú veu o no, perquè ho estic penjant, no? I crec que ho estic penjant perquè jo consumeixo moltíssim YouTube i els vídeos així com de noies que parlen de les seves coses, no sé, ensenyen com la seva visió cookie del món i de romantitzar la vida i de journaling i tot això. Jo quan veig aquests vídeos em sento com super inspirada, com que em transmet moltíssima calma i em fa sentir com bé veure aquest tipus de vídeos, com que m'agradaria transmetre aquesta calma i tranquil·litat que jo sento quan veig aquest tipus de vídeos. I aquest també com sentir-te identificada en alguns aspectes i no sé, sentir-te com acompanyada. I a mi m'encanta veure aquests vídeos per això, perquè et sents com arropada, sabeu? També em serveix una mica, tot ho poso en aquesta excusa, però bueno, m'agrada posar aquesta excusa perquè el meu cap té com més sentit que només vull crear contingut dia, sinó que al final estic estudiant màrqueting digital i pues, fer aquests vídeos i aprendre a editar, a gravar i a penjar vídeos pues, m'ajuda, no? Una mica per la meva carrera i pel que em vull dedicar, que encara no sé el que és, però suposo que anirà per aquí. I una altra reflexió que volia fer per aquí, que vaig estar reflexionant l'altre dia, i és el fet com d'això, de veure aquests vídeos, de vídeos monos, no? I inspirar-me. I a mi em passa molt com que crec que soc bastant influenciable en el sentit de, a nivell com creatiu, jo veig una persona que m'agrada molt el seu contingut. Ara poso l'exemple de vídeos de YouTube, no? Però que m'agrada molt posar els vídeos de YouTube no sé què, penso, vull ser aquesta persona, en plan, vull fer aquest tipus de vídeos i em poso a editar i em sento sempre influenciada per aquell vídeo que he vist tan mono d'aquella persona i vull editar-lo igual i al final pues, és impossible. Cadascú té la seva manera d'editar, per exemple, no? I de crear el contingut. Llavors, això, com que al final crec que necessito també una mica com aïllar-me sobretot quan estic editant o creant, aïllar-me una mica de tot el contingut que he consumit i ser com més autèntica, més jo, sense pensar en que ell ho va fer així, ho vull copiar, tal, no sé què. Que al final també penso que nosaltres, o sigui, tothom és la còpia de la còpia de la còpia, no? Vull dir,
tu t'inspires una noia que veus uns pantalons que t'agraden molt i te'ls compres. Veus una foto a una noia en un paisatge supermaco i fas la mateixa pose en una foto que t'estàs fent. O un maquillatge, el que li copies d'algú. O sigui, com que realment tothom és la còpia de la còpia de la còpia, sobretot a nivell artístic, no? És molt difícil i complicat avui en dia. Perdoneu, és que m'estan acribillant els mosquits. És molt difícil com no ser la còpia de la còpia, sabeu? I ser 100% original jo crec que és inclús impossible. Però també és com lo maco, no? Vull dir, al final si algú em copia a mi, per exemple, jo crec que no em sentiria ofesa, sinó el contrari. Però després hi ha com aquesta competitivitat i aquest gelos i aquest, no has mencionat que t'has inspirat en això, i la gent que copia el contingut d'un altre tal qual és, que tampoc és com gens ètic, no? Sense dir res i atribuint-se tots els mèrits. Però és com molt difícil ser 100% original avui en dia. Com que sento que està tot inventat, però també està guai com agafar inspiració de diferents llocs i juntar-ho, i llavors tens el teu propi contingut i al final estàs sent original a la teva manera, estàs agafant diferents peces i juntant-les de maneres diferents que ho faria un altre, no? No sé si té gaire sentit realment aquesta reflexió que estic fent. M'he fet una mica un lío, però jo crec que m'heu entès. I si és que algú veu això. Estic contenta perquè em segueix motivant molt YouTube, em segueix motivant molt com fer aquests vídeos. Estic molt inspirada per seguir fent-los. I estic molt contenta també perquè m'està sudant moltíssim si algú els veu o no. O sigui, com quantes visualitzacions té cada vídeo, evidentment ho miro, no? Però m'és absolutament igual. Vull dir, el màxim que tinc de visualitzacions són 100. O sigui, com que m'és absolutament igual, l'objectiu d'això no és tenir visites, sinó com, no sé, expressar-me una mica per internet, bàsicament. Així que res, gràcies per veure aquest petit vídeo. How had stayed grounded for more than 5 years, and I'm terrified for you now, shell of the woman I once knew. I hope I'll find you somewhere, not today. Bon dia. Parlo així de fluix perquè està tothom dormint, però no hi ha res millor que despertar-se amb aquestes vistes i esmorzar aquí. És el millor. Tinc una cara dormida. He dormit superbé. El plan avui és anar a banyar-se i per la tarda fer una excursió. Bàsicament, espero que se m'escolti bé. Not today, not to. I would have told you not to leave, or not to wander, not to breathe without your oxygen. But what if someone not bring you back? And truth is, I'm having a bit of trouble breathing in myself. 1,000 miles away is not that far within the grand scheme of the universe. But the distance in between seems like a lifetime, and it's been only a day since I left you. Oh, won't you come back? Not today, not today. Oh, not today, not today. Bon dia. Són les 6,
7:55 del matí. Estic veient com surt el sol. Ara mateix m'estic arrepentint de la decisió de despertar-me. Però bueno. Avui ha sigut un dia de merda, no he pogut gravar quasi res, però perquè m'ha baixat la regla i aquest matí m'ha fet moltíssim mal, o sigui, terrorífic. Ara també m'està fent una mica de mal, però no tant, en plan, puc aguantar. I em procedeixo, o sigui, són ja al vespre, o sigui, són les 8 del vespre, procedeixo a fer una truita de patates per 7 persones, que mai he fet una truita de patates per tanta gent. No sé com ho faré, la veritat. I miss the sweet sounds of flowers breaking ground, but I can never seem to get one growing. Oh, won't you go with me, or show me the way? I need you to guide me right out of my grave. I can't quite remember this last October. Or was I in your arms, or was I stone sober? Won't you dance with me, or light me the way? És l'últim dia que estic a la fosca. Ara a les 7 baixo un altre cop amb el bus. Estic trista perquè la tranquil·litat que sento aquí no la sento enlloc. Però bueno, han sigut uns dies per estar tranquil·leta, de platja, de chill, i ara torno a treballar. Bon dia. Estem a dissabte ja. M'acabo de despertar, són les 9 del matí. M'he despertat a les 8:30, jo soleta, sense alarma, sense res. O sigui, heavy. Ahir no vaig poder gravar gaire, tampoc, perquè, bueno, va ser un dia de treballar i tornar a casa i ja està. Jo és que tampoc vaig gravar res. Avui treballo per la tarda, sorprenentment, o sigui, és molt raro, perquè normalment els dissabtes a les 7 del matí estic treballant i tanco el local i després tenim un sopar amb els de la feina i tal. No sé si gravaré alguna cosa, jo crec que no. Però bueno, em volia passar per aquí el dia d'avui perquè volia parlar del llibre que m'estic llegint, que es diu Farbó, que és del... Bueno, no sé de qui és, us ho deixo per aquí, vale? Bueno, jo us vaig dir que me l'estava llegint, però estava com molt per principi. I m'està agradant molt perquè m'està com transportant, perquè, bueno, va bàsicament de... El protagonista és un noi jove, no sé, si deu tenir 25, por ahí, més, potser 30, no sé, que és gay i està començant com una història d'amor amb un altre noi. Però és com una història com molt actual, en plan, que passa a Barcelona, que, bueno, que no sé, com que et pots sentir identificada molt fàcil perquè és com superproper, saps? Vull dir, porta una vida molt propera a la meva, almenys. I m'està agradant perquè com que em transporta moltíssim a quan jo vaig començar amb l'Aina, en plan, com totes aquestes sensacions del principi, i com que em transporta molt a aquella època que, no sé, en plan, us la recomano bastant. No me l'he acabat, vull dir, vaig una mica més de la meitat, però és guai com veure diferents perspectives dels temes aquests d'amor, tal, no sé què. I així com per desconnectar també el protagonista té una família, en plan, amb pares separats, jo veus com els conflictes dins de la família, tal, com... No sé. És xulo i com que m'hi sento molt identificada. I està guai. Res, només em passava per aquí per dir això. Buenas. Soc la de l'Alt Futur que estic editant aquest petit vídeo i m'he donat compte de que en cap moment em vaig despedir, no vaig gravar res més des de l'últim clip. Bueno, una mica desastre, no? Però és el que té la vida d'una persona que treballa, que pues, aquest finde he estat currant, bàsicament, i no he pogut com gravar res. Llavors, em vinc a despedir d'aquest petit vídeo. Si heu arribat fins al final, moltíssimes gràcies. Podeu donar-li like, subscriviu-vos al meu petit canal i això, que moltes gràcies. Ens veiem d'aquí res, perquè la setmana que ve me'n vaig a Portugal amb les meves amigues i evidentment faré un vlog de viatge que em fa moltíssima il·lusió. O sigui, el motiu de la compra d'aquesta càmera i aquest micro bàsicament és per gravar els 2 viatges que tinc aquest estiu. El de Portugal la setmana que ve, que seran 5 dies,
i a setembre el viatge més gran que he fet a la meva vida, que em fa moltíssima il·lusió, que ja veureu on és. Ens veiem en res. Així que, adeu!